La plaça de Torredarques se va omplir el dissabte per a celebrar una nova edició del Ball del Poll. Es tracta d'una festa que ja fa 28 anys que manté viva una de les danses més peculiars del Matarranya. El funcionament és ben senzill. Cal ballar una tonada de dolçaina i tabal a l'estil de la jota, sense vergonya, en gràcia i en un punt d'originalitat. Tot això davant d'un jurat. El premi, que històricament era un pollastre viu, enguany s'ha transformat en un peluche a causa de les restriccions per la grip aviària. És el ball típic d'aquí de Torredarques. Han vingut uns gaiters són de la província de Castelló i fa diversos anys que venen, i res, consisteix en eixir individualment a ballar com una jota. Llavors la gent li posa moltes ganes i el que millor ho fa li dona el premi, que és un pollastre. O sigui que enguany han hagut una variació en aquest tema del premi. Una mesura preventiva que, lluny d'espatllar la festa, ha despertat el somriure dels participants. Enguany, les autoritats que conformen el jurat han coronat com a millors balladors Àlex Gisbert en categoria infantil i Laura Plana en la d'adults. Però el dia del Ball del Poll és molt més que este acte. Durant tot el cap de setmana, el poble ha programat una excursió, les menjades populars i activitats per a totes les edats. El dia ha sigut excel·lent. Primer que ens ha acompanyat el temps, que ens ha fet molt bon dia, i l'excursió d'avui ha sigut un gran èxit de participació. Ha acudit moltíssima gent, menuts, mitjans i grans, que és el que volíem, i han fet l'excursió per aquí pel poble i ha anat tot molt bé. La veritat que estem molt contents. És una ruta curteta de 2 quilòmetres. Hem començat a les 9 del matí i a les 11 o així ja estàvem. I pel camí hem anat trobant bolers de diferents classes i la gent s'ha animat, perquè ara és temporada i està molt xulo. Sí. Unes 190 persones s'han apuntat al dinar de germanor i la festa ha continuat fins ben entrada la nit. N'hi ha que acceptar la tradició i n'hi ha que mantindre-la, però també adaptar-nos als nous temps i també això portem un DJ, Moreto, i després un grup de versions de rock dels 80-90 i després hi haurà after per a totes les edats, és a dir, la manera de pensar des dels més grans fins als més menuts. Amb tradició, humor i bon ambient, Torredarques ha tornat a demostrar que el Ball del Poll continua ben viu i un any més ha aconseguit omplir la plaça, en esta ocasió al voltant d'un gall de peluix.